que va a demanar una llicència d'obres de la caseta del Juncarejo, i això no correspon al Juncarejo. Jo crec que no em treuen el joc. Ixe paper, ixe paper, ho és això. Que li donarem, perdona, és que ho és que li donarem la llicència d'obres per trasladar-la després. I em treuen el joc. Està clar? Pot ser en doble intenció. N'hi ha més papers presents. N'hi ha més papers, per favor. Trau-me dos. Mira, vaig a dir-te una cosa. Vaig a dir-me, si em traus un paper, si em traus un paper, si ets a la València, si ets saber que vas a la València, si em traus un paper alegant, alegant, i ho dic així davant del pleno, si em traus un paper alegant, alegant, aquesta caseta, que tu has dit que sí que n'hi havia papers, no és que retiren o de ventre, agarra't i m'hiix, me vaig. Però escolta, què te'l penses tu que eres? Però no em digues que ha presentat i ha alegat que tinc que dir-te el que el vaig dir l'altre pleno. I senti, tu què el penses? Ho tens clar, ho tens clar. O sí, perquè és que només que vens en mentides. Tu què el penses? Només que vens en mentides. Has dit així que m'havia presentat un paper. Va presentar una cosa en un altre puesto, en un altre puesto per enganyar-vos. A vosaltres, a mi no. A mi no m'enganya. A mi no m'enganya. A mi no m'enganya. Mira, jo t'ha dit que em base a la policia municipal i al secretari. I si em diuen que no ha legat, doncs escolta, tindré que dir-te que no has legat. Eres tu la que t'ho creus tot. Permitis-me que et digui una cosa. Jo no soc Martí Teresa. Tu has anat a fer gestions en eixa caseta a València. I t'han dit el que té la caseta eixa. I estàs ara cascant i has intentat confundir-la. Espera un moment. No és que estic ara confadat, és que he intentat confundir el pleno en el que m'has fet que havia presentat un escrit. Ha presentat escrits. Has presentat un escrit. El interessat... Has presentat un escrit. Jo no, Tu, tu... No, jo no soc. Estàs defendent una caseta il·legal. Jo defendo. Hi ha un home que no ha sabut, no ha sabut... Cuidao el que dius. Ni alegar. Però, escolta, espera un moment, espera un moment. Com que aquí, cuidao, ja vas amenaçant? Jo m'amenaço. Sí, que això és el que he dit. Mira, escolta, quan dic una cosa, jo soc responsable de lo que dic. No, no, és que ha dit, ha fet un paper així, diguem que havia legat. I no li consentís. Fes el favor. Això és un error tal volta d'ell. Tinc en compte, perdona, tinc en compte que on ha fet la caseta, que no és una caseta, és un xalet. No, és que no ho ha vist la paper. No ha demanat permís d'obres, no ha presentat projecte i després és una zona protegida. Tots ells van anar a lo que ho han fet molts en el Bovedat. Han fet sense permís una cosa que no està legal. Per tant, no vingués diguem-nos que nosaltres quan vam entrar en el grup de govern o vam formar el grup de govern, el que vam dir que per tot volguérem llicències d'obra i el que no haguera és paralitzaria. Ahir és on anava jo, senyor alcalde, que mireu a tots igual i que mireu a la mateixa base. No, nosaltres ho mirem des que estem a ser el govern. No, ho mirem des que estem en el govern. Que estem medint en diverses bases. No mirem de la legislació, mirem d'aquesta que no s'han responsabilitzat. No n'hi ha res més que dir. No, sí, sí, jo tinc que dir més coses. Ixe paper que diga què és el que fica. Ella que fa tolles de més tan ben fets. L'interessat que vingui... No, tens que dir-ho tu, que les has ensenyat a ser un pleno. Les has ensenyat en un pleno. Que diga el que fica. Això ho faria per confundir. Que diga el que fica. Farà. No, és una ventaja. Sí, sí. Tinc una altra pregunta, senyor alcalde. Esta la guarda per final. Digue'm vostè què feia el cotxe de l'Ajuntament el dia 4 de febrer del 2013 en l'Alcúdia, aparcat, mal aparcat, en una zona reservada per autoritats, a les 8:30 de la nit, en una multa de 90 euros. Digue'm vostè què feia este cotxe en l'Alcúdia de Crespí, senyor alcalde. Pues va anar a un servici que va anar la consellera de mig ambient per parlar assumpte de la comunitat d'assumpte de la basura. On va la senyora alcalde? Alcúdia.
A l'Ajuntament no va anar perquè a l'Ajuntament no n'hi ha ningú. Ja ho sé que no va a l'Ajuntament. Va anar a una reunió del partit i hi havia també gent del PP. Això no és de veres, senyor alcalde, de veres del PP. Si vostè ho diu així, no. La senyora consellera del Partit Socialista utilitza el cotxe de l'Ajuntament per anar a reunions del Partit Socialista en l'Alcúdia de Crespins. Qui ha pagat aquesta denúncia, senyora alcalde? Perquè, a més de gastar el gasoil de l'Ajuntament, no sé si l'haurà pagat igual que cobreu dietes quan aneu a un altre lloc, això és molt vexació, eh? Perdona, senyora alcalde, perdona. Qui ha pagat aquesta denúncia? Perdona, quines dietes cobra quan anem a nosaltres? Dime, per favor. Pues així n'hi ha dietes de quilometratge. Quilometratge? Des de dir-me les i aniré contestant-te les. Aixà t'hi va, així a on adeu. Sí, senyora. Res diguem-me les i aniré contestant-te les. Però si em pareix molt bé que cobreu les dietes. Però vull que les digues. No, però no confondis que. Res diguem-les totes. Jo aniré a veure. Senyor alcalde. I jo també dic una tampoca. Jo no tinc ni dietes de ninguna classe, jo estic demanant explicacions de les dietes, jo aniré de gent. Senyor alcalde, qui ha pagat aquesta denúncia de 90 euros? També l'ha pagat l'Ajuntament? No està pagada. I qui l'ha de pagar, senyor alcalde? Ja ho pagarem. Qui ho pagarà? De moment no la tinguem. Quan estigui a pagar, ja parlarem. El Partit Popular vol fer l'expedient. Volem veure l'expedient. Això és malversació, senyor alcalde. Que el Partit Socialista, la regidora del PSOE, agarra el cotxe municipal per anar a reunions del PSOE. Jo li dic a la gent del poble que quan necessita el cotxe de l'Ajuntament, ahir té carregat de gasol per anar on li doni la gana. Senyor alcalde, això és vergonyós. És vergonyós. Digue'm a qüestions va, per favor. Senyor alcalde. No, digue'm a qüestions va. Anem a veure, senyor alcalde, senyor regidor, portareu de l'equip de govern que ell és tan responsable com vostè d'això, Vicent Muñoz. Com veus tu que el PSOE utilitza el cotxe de l'Ajuntament per anar a reunions del PSOE? Com ho veus, Vicente? Vicent? Senyora alcalde, si ja ha acabat el seu temps de protagonisme... Això és Estàs dient mentides, perquè no és així. Estàs dient mentides. Mira, si vos t'han seguit amb un folio, igual que tu, estàs dient mentides. Mentides. Per favor. Mentides, Maria José. Mentides en mayúscula. ¿Vale? Y ahora vas a decirte, lo único que habrías podido hacer es decir, ¿qué ha pasado en eso? ¿Y cómo ha sido? ¿Y si se ha pagado o no se ha pagado? Vamos. Pero diles barbaridades que estás diciendo, de malversación. Escolta, no soy una consejera socialista, soy una regidora de la Font de la Figuera y estoy en el equipo de gobierno. No, te estoy charlando y te estoy diciendo las cosas. Si puedes contarles bien, si no, tú diré por escrito. Sinó que no et preocupes, fes-me la pregunta i te la diré per escrit. Per supost, jo demano responsabilitats al senyor alcalde. Per què s'utilitza el cotxe de l'Ajuntament per anar a una reunió del Partit Socialista? No s'ha estat per anar a la reunió del Partit Socialista i tu ho saps, que s'ha dit mentida, també un altre. I l'únic que fiques són traves. No, traves en les coses. La que he de demostrar és mentida és tu. Pues claro, aquí sap que ho demostre, però no me digues que en què s'ha pagat això i si l'això i si l'altre. No, senyora. Ho ha reconegut el senyor alcalde, que vas anar a la reunió del Partit Socialista. No, he anat a una reunió del Partit Socialista com a consejera i com a membre de l'equip de govern i com a responsable del medi ambient i com a responsable de la gent que estic en l'equip de govern del Consorci de Residus. Senyor Muñoz, Demà és la carrera Calçotets. Tu saps que demà la carrera Calçotets? I tinguem que tirar uns coets i unes tractes. Doncs el consell de festes no utilitza el cotxe de l'Ajuntament, el de la Diputació. Té un cotxe blau i un BMW. I gasta el seu.
Y tú verás quién es, pobre, quién es pago, que ni cobra, que vais a decir aquel día, que ni cobra dieta ni kilometraje. Pero es que va a tener el dilluns, no, va a ser el dilluns pasado. A que después, estoy hablando yo, ¿sabes? Estoy hablando yo. No, yo no lo veo a tú. Si no, caches el patrón. Y esta semana, el dilluns, vas a tener que anar a pescaramelos de la cabalgata. ¿Sabes? Después que diga que la consejera está hablando y que le llames la atención. ¿Ho tens clar? Yo creo que ho ha fet mal la consejera, pero no deja de ser que ella también está haciendo mal. ¿Saps? Y ella demanda explicaciones. Pero este dilluns ha anat a pescaramelos de la cabalgata de Reixos, a Beamunt, Moscardó, y ahora tenemos un coche. Y no verás gasolina, ni kilometrajes ni dieta. Tú eso solo ves eso. Te enseñas un papel como así. Te vas a enseñar el papel así y te has quedado en el papel. ¿Sabes? Te has quedado en el papel. Que es lo único que enseñas. Te ha dicho que no te había legado. Te ha unido a mí la dieta y el kilometraje. Yo trabajo por el pueblo. Tú, bueno, pues tú, yo voy a saber tú para qué trabajas. Señor Cuñoz, le he hecho una pregunta. No contesté. Usted es el responsable, por lo menos, de una parte. Yo le contesto porque le he dicho antes, que yo le contestaré a todas las preguntas que siguen competencia meua y que yo pueda saber las cosas. Mire, ya le voy a decir en alguna otra ocasión y lo vieron a tres temas que de vuelta sap que a mí me pueden dos temas. Yo no sé si eso es cierto o no es cierto. Evidentemente yo no tengo constancia de que es de eso. Pues mira, el registro de trasta, pero ya, yo le he dicho muchas veces que yo en la legislatura anterior tenía mucho tiempo para poder revisar todos los registros de entrada y ahora y asegure, pero una cuestión lógica, y le he dicho muchas veces, que es que trabajemos fuera, trabajemos en un otro lugar, a banda del ayuntamiento, disposemos de muy poco de tiempo para poder hacer las cosas que portemos. Y por tanto, muchas de las cosas que tenían, pues se nos pueden escapar. Sobre todo si no son competencia nuestra. Entonces, vivo. Veis muy bien el que vos te pregunte eso, que es súper correcto. Yo también espero que tengas alguna contestación. Tienes responsabilidades, Vicente. Sí, pero no me les demanes a mí. Sí, sí, no, no eres el equipo de gobierno. Perdona. Yo ni voy a agarrar el coche... Es que volen voler el... Perdona. Estoy lleno el tor de la paraula. Ahora, ni yo estaba ese día, ni yo voy a agarrar el coche, ni normalmente el gaste, ni yo voy a agarrar, yo soy responsable de lo que pasa en esa terra y dos. Usted ha dicho antes, cadascú tendrá que ser responsable de lo que pasa él o ella. ¿Vale? Pero no diga usted, como siempre, embrutarme a mí las cosas que no son decisión meua y que yo no he hecho, porque me parece injusto y de verdad que me parece una falta de respeto incluso. Porque yo no, sí, porque no es justo que usted pueda cargar a mí una cosa que yo puedo hacer una otra persona. Es decir, que yo, con usted, pues espero que en un futuro, que no siga más a lluvia, pues ni una respuesta al respecto y que se aclare pues, realmente qué que es va a hacer ese día y quina reunión, qué tipos de reunión hay ese día. Es que... Sí, gracias. La ilusión sí que yo no está. No está saber qué va a pagar. Las cosas... Eso va a ser el 4 de febrero, que yo voy a llenar una reunión. Les doy explicaciones, pero... Sí, el 4 de febrero, exacto. Y el 4 de febrero que encara no... Y encara no se ha tramitado. Vaig a anar a una reunión, com vaig a moltes reunions, del... No del... Exacte. ¿De què? Del Consorci de la Basura. Consorci? Entre altres, era per a baixar la taxa del Consorci de la Basura en la Alcúdia de Crespins. Siempre agarré el coche de la calle o agarré la furgoneta y en esta ocasión, siempre, durante los tres años que duro así, no me han podido decir que he cobrado res de la furgoneta y siempre he gastado igual que para ir a la Diputación y para hacer otras cosas. Y vamos a anar allí y vaig a aparcar en este estacionamiento para autoridades. Yo pensé que la Diputación, que yo soy una autoridad, y como tal autoridad, vaig a aparcar en el puesto de autoridades, en el cual requerimiento estem en la multa, estem en ello, y estem entre la policía local y yo, estem sugerint a la policía local, que va a ser la que me va a denunciar, al alcalde,
on estava jo, en qui estava jo. No estava comprant més roba, no estava comprant més sabates, ¿vale? Estava fent coses per al poble. I en això estem. Ahir que estem ara en Ginebra quasi i la denúncia encara no s'ha acabat pel teu entendiment, poc entendiment crec jo, perquè si podies, pots saber-ho, eh? Pots saber-ho i la falta de memòria que l'has dit amb els meus companys, jo crec que ho ha. Bé, senyor alcalde, una matisació. En reunions del Consorci es fan iniciativa. La senyora regidora és autoritat en la Font de la Figuera, però quan és del terme de la Font de la Figuera no és una autoritat. I per el mero fet d'agarrar el cotxe de l'Ajuntament, quan ara anar a la reunió del Partit Socialista en l'Alcúdia, això és malversació. I si vol, em denuncia per el que acaba de dir. Però demani responsabilitat, perquè a més vull pensar que vostè no està utilitzant el personal de l'Ajuntament perquè li facin a vostès els recursos. Vull pensar això. Senyor alcalde, exigís responsabilitat. I la gent del poble que vull agarrar el cotxe de l'Ajuntament ja sabeu que pideu a la vostra disposició. Vaig a contestar-li que si aquesta volta simplement ha quedat que només que ha sigut una vegada, si comptara les voltes que hem agarrat el cotxe privat de nosaltres i no s'ha cobrat, recompensaria en moltes vegades el que s'ha fet. Per tant, crec que és una cosa que no li se pot donar la màxima importància com vostè està donant. Sí. Algo més? No. S'ha de la sessió.